senyor Marc Carrasco, qui és? És vostè? Pot venir, sisplau, i el seu company també. Mira, aixeca't, Johan, sisplau. Fixa't què porten aquests senyors a la samarreta. Per aquí, si són tan... Un aplaudiment per aquests dos senyors. Resulta... Bé, veniu aquí. Resulta que aquests senyors juguen a futbol sala amb un equip que es diu Neskens. No Neskens, no. Neskens, amb 3 Es. I guanyeu partits dient-vos Neskens. Sí? I tant, que guanyem partits. Però el que més destacarem del nostre resultat esportiu és no les victòries, que això ho passarem de llarg, sinó que ja hem guanyat diverses temporades el Premi a l'Esportivitat, per menys targetes i per menys marrulleries, dignificant, si es pot encara més, la memòria del Neskens. Extraordinari, Extraordinari. Li podeu fer algun regal o no? Què és? Li regalem una samarreta al nostre equip. Li regalem una samarreta al nostre equip. És la segona que li regalem. La primera li vam deixar una vegada en un hotel, que era a Barcelona, coincidint que ella era a Barcelona, el que passa és que ell no hi era en aquell moment, la vam deixar a recepció, que era el número 6. El número 13, per motius obvis, no els ho fem servir. Mala sort. I llavors li regalem el Neskens de davant i em permeteu que faci l'homenatge a l'altre Johan més important del club, que és el 14 del Johan Cruyff. Molt bé, doncs moltes gràcies per aquest testimoniatge. En fi, deixem el Johan que firmi autògrafs. Nosaltres tornem de seguida a l'Aquest Any 100 de molt bon humor. Ja ho veuran, a l'últim tram del programa. Fins ara mateix.